Fitel Network us ofereix aquest programa. Save the Temazo. Aquest és l'espectacle del col·lectiu frenètic que jo penso que avui, aquí, al Teatre de Lloret, triomfarà. Un show multidisciplinar. I què vol dir multidisciplinar? Doncs que tindrem circ, tindrem acrobàcies, tindrem música, tindrem projeccions, tot això i més avui, al Teatre de Lloret. I si no us ho creieu, mireu. Parlem del col·lectiu Frenètic. Frenètic és una paraula, són sigles, no? Sí. D'on neix aquest nom i qui composa el col·lectiu Frenètic? El col·lectiu Frenètic el composam amb diverses companyies que ens vàrem juntar, que són Perracot Sound System, Eddie Seitis, A Tempo Circ i un dels fundadors que ja no hi és però que també va formar part de la creació era l'Edesur de Bàrbara. I bàsicament vàrem voler juntar-nos i fer una proposta així més gamberra, amb molt de color, molt d'humor, molt de circ i molt de temazos. Temazos, i el que voleu expressar, no sé per què, a veure si m'ho expliques, és que la música està en crisi, els temazos estan en crisi, voleu expressar això o no? Bueno, que realment estiguin en crisi no crec que és la part principal. Simplement volen valorar el que la música fa als éssers humans. Per exemple, el que ens treu emocionalment, el que ens pot recordar un tema de quan eren jovenets, bàsicament de la vida mateixa, no? Per exemple, jo un dels meus temazos preferits era Killing in the Name, i quan tenia 14 anys, a un bar de Porto Cristo de Mallorca, me tornava allà, que pujava a la barra i me llançava, no? Com que temes que te duen unes emocions inclús extremes. Que et remouen, no? Que et remouen, sí. I no veurem només música avui, no sentirem música, només què veurem a l'escenari de Lloret avui, perquè és multidisciplinar això, no? Sí, nosaltres ja començàvem en el principi feient molta interacció amb el públic, és a dir, els integrants del Moment Zero, i gravam un vídeo, no? I aquest vídeo a l'indoor, que és aquesta adaptació que van fer de carrer a sala, també es veu projectat al ciclorama. I a part d'això hi ha unes videoprojeccions xulíssimes que van al son de la música, que nosaltres dèiem. ¿Qué quieres que diga? ¿Qué quieres que escriba? Si cada vez que yo te miro no sé qué decir. Díselo. Es un temazo. Ningún vinilo ha sido maltratado durante este espectáculo, ¿vale? Durant 4 anys que heu estat girant per tot Espanya i m'imagino que per altres països, sé que heu col·laborat amb Pallassos Sense Fronteres. Sí, Pallassos Sense Fronteres vàrem anar al novembre del 2022 i vàrem anar a Polònia. Vàrem estar molt a prop de la frontera d'Ucraïna, a 3 quilòmetres. Vàrem inclús anar a la frontera, aquí vàrem veure el llac i el riu. I va estar superxulo, perquè va ser una altra manera de, també de posar l'espectacle a d'altres persones que realment ho necessiten. I ho necessiten tant els grans com els petits. Aquest espectacle està recomanat per fins i tot nens petitons, petitons. Sí, jo crec que és un espectacle tot públic, és a dir, de zero, si duen els casquitos aquests que per protegir les orelles, a fins en el 100 o més.
I com a públic, què ens hem d'esperar? Hi participarem d'alguna manera? Sí, hi participareu completament i crec que vos emocionareu en moltes parts de lo que estigui passant al llarg de tot l'espectacle. Doncs escolta'm, tenim moltes ganes de veure-us i sé que has d'escalfar, que t'has d'entrenar. Sí. Doncs et deixem i et gravem una mica i així xafardegem una mica. Perfecte. Sí? Molta merda. Molta gràcia, salut i cultura. Mati, jo no havia vist, mira que fa anys que vinc al Teatre de Lloret, no havia vist mai un tinglado com el que veig avui aquí. Ah, sí? I suposo que us ha portat una feinada, que ho vau arribar ahir? Sí, vam muntar ahir vespre i bé, sí, és relativament poc perquè hem aconseguit com deixar el format d'una manera que sigui viable de muntar, que no sigui milions d'hores, però sí que du feina, és un equip gran, som 7 persones de l'equip nostre, més 3 tècnics, i per tot el tema de coordinar el muntatge, ancoratges, que també s'ha de combinar també com que se pugui muntar la il·luminació, que és superimportant en l'espectacle, però sí, jo... No, i de fet, de tots els teatres que hem estat, crec que aquest muntatge és un dels que m'ha agradat de tot. Sí? Per la disposició, sí, que estarà molt xulo. En els tècnics també se us diu molta merda, no? Sí, bé, jo estic en escena, és que en el circ ja saps, fem de tot. Molt bé. Sí, a part que no, en el circ és habitual també que amb aparatos d'aeris i coses que fem servir com a artistes, pues, que estiguis tu a darrere d'això, perquè has de conèixer i saber com muntar i a vegades com el trapezi o coses que són, tenen unes especificitats que normalment la duen els mateixos artistes, així que sí, jo estic a moltes bandes. Doncs molta merda, Mati. Moltes gràcies. Ahora mismo, 5 millones de temazos están viviendo la peor crisis musical de su historia. Han sido erradicados de pistas de baile y de emisoras de radio por todo el mundo. Y están silenciados, olvidados en la más absoluta oscuridad. Cada 35 minutos desaparece un temazo. Una de cada 4 canciones reconoce haber sido mal pinchada e incluso cortada en seco. Como embajadores de esta organización, nos sentimos muy orgullosos de estar al lado de Save the Temazo, intentando luchar para cambiar esta situación. Así que entra en savethetemazo.org y hazte socio.